Tothom que faci una reflexió honesta des d'una òptica catalanista sap que el catalanisme en qualsevol de les seves expressions no dona avui respostes suficients per aglutinar a una majoria compacta de catalans. Si el catalanisme ha estat el gran motor de propulsió del nostre país amb èxits contrastats i només el catalanisme pot actuar de revulsiu de cara al futur, queda clar que correspon al món catalanista proposar aquell itinerari i aquell horitzó que els comentava al començament. Jo hi faré la meva aportació. Proposo que la refundació es faci sobre les bases següents. Allà on el catalanisme cercava la pervivència de la nació, hem de substituir-ho per la nació plena, per la vivència de la nació en plenitud, que no és només la pervivència. Allà on hi havia l'aposta per la modernització, hem de fer l'aposta per un país capdavanter, un país de punta. Allà on es buscava la regeneració d'Espanya, hem de situar, a més, Catalunya al món, és a dir, construir la Catalunya global. I allà on es parlava d'autonomia o d'autogovern, hem de parlar del dret a decidir per nosaltres mateixos sobre allò que ens és estat. No ens creguem ingènuament que arreglarem les coses amb l'Estat a base de pedagogia fent-nos els simpàtics. Fa 30 anys que actuem pedagògicament. Hem fet, si em permeteu, un petit parèntesi irònic, hem fet des del catalanisme pedagogia per parar un tren i, si m'ho permeteu, amb aquesta ironia, resulta que el tren no arriba en justa correspondència. Si es produeix, com sembla ser, l'eventualitat que el Tribunal Constitucional debilita o desnaturalitza l'Estatut votat pel poble de Catalunya, consulta al poble de Catalunya per comprovar si s'accepta o no l'Estatut eventualment debilitat pel Tribunal Constitucional. Segon, si la consulta no fos autoritzada pel govern espanyol, votació al Parlament de Catalunya amb la mateixa intenció que el punt anterior, atenent que el Parlament de Catalunya representa el poble català. Tercer, formació d'un govern a Catalunya amb tots els partits que es comprometessin a defensar els objectius d'autogovern aprovats pel Parlament el 30 de setembre de l'any 2005 abans de tramitar-se el projecte de Corts Generals. Compromís del nou govern, dels partits integrants del nou govern, de defensar i votar a Madrid en consonància amb els acords subscrits a Catalunya. I cinquè, i només cinquè, si aquest esquema no fos possible, aleshores convocatòria d'eleccions a Catalunya. El dret a decidir de la societat catalana s'ha d'aplicar progressivament sense més límits que la pròpia evolució democràtica de la societat i sobre aquells temes que despertin consensos més amplis en cada moment, encara que no siguin unànimes. En aquest sentit, el dret a decidir aconsella, i de fet requereix, que els temes sobre els quals s'exerceixin descansin sobre majories qualificades o reforçades àmplies, amb la finalitat, no pot ser d'altra manera, de donar-li a la decisió dels catalans tota la legitimitat i la força necessàries. Fem-los veure, en aquests catalans que encara no se senten seva la nació catalana, fem-los veure que el nostre projecte, el del catalanisme, és millor per a ells, per als seus fills i per als seus nets. Busquem, per tant, aquells temes de país que poden desvetllar consensos grans i amplis. Abans m'he referit a un, però també en el de l'Estatut. Penseu que en cada moment de la nostra història col·lectiva els temes aniran canviant, depenent de l'evolució democràtica de la societat catalana. Hi haurà temes més a curt termini on els catalans haurem d'exercir aquest dret a decidir i temes a més llarg termini. A mi no em correspon fer la llista, i menys en aquest marc que pretén ser una invitació a la suma d'esforços. I deixeu-me dir
que és indiferent que els catalans que assumin el catalanisme siguin d'esquerres, de centre o de dretes. El que és determinant és que facin l'aposta de país que els catalanistes defensem. Se'm dirà que el dret a decidir pot xocar amb el marc legal vigent a l'Estat, i en molts casos és així. Un marc legal és absolutament necessari per reconèixer i exercir drets i per fer complir deures, per ordenar la convivència i el funcionament d'una democràcia. Atenció, però, en no confondre la prelació. Són les lleis les que estan al servei de la democràcia i no la democràcia al servei de les lleis. El marc legal s'ha d'anar adequant a l'expressió democràtica de cada moment. I cap país o cap estat amb autèntica maduresa democràtica discutiria això. He dit al començament, i ho reitero ara posant les cartes sobre la taula, que sóc un polític en actiu i que no amago les meves aspiracions. No pretenc ser ni un intel·lectual, ni un historiador, ni un cronista. Mantinc el propòsit d'encapçalar un projecte, el de Convergència i Unió, guanyar les eleccions i a poder ser governar. Per tant, la meva crida, la que faig avui, no és només a la reflexió. La meva crida és una crida a l'acció. La meva és una crida a l'acció. També vull dir que no s'han de confondre mai els propòsits i fins i tot els objectius, per importants que siguin, i aquests per mi ho són molt, els que us he dit, amb la raó de ser de cadascú. I la meva raó de ser, com crec modestament que estic demostrant, no és la raó de ser. No és ni guanyar eleccions, ni governar, ni ser president de la Generalitat. La meva raó de ser és el meu país. No cal tenir un càrrec per treballar per un país. El que cal és estimar-lo i estar disposat a ajudar-lo a ser millor. Si molts catalans sense càrrec, que mai sortiran a cap vídeo sobre la història de Catalunya, no haguessin actuat així, Catalunya simplement no existiria ni com a país, ni com a poble, ni com a nació. Doncs bé, la casa gran del catalanisme és precisament això. Hi ha hagut en aquestes darreres setmanes moltes especulacions sobre què voldria dir això, quins moviments tàctics hi havia al darrere, quins moviments de política soterrada hi havia al darrere. La casa del catalanisme, la casa gran del catalanisme és això. Tothom sap, i jo també, que el catalanisme és plural. Però la casa gran del catalanisme és precisament aquest espai de confluència, aquest espai de trobada no només polític, en el que tots aquells que se sentin catalans i estiguin disposats a exercir de catalans puguin fer-hi la seva aportació i demostrar així la seva estima per Catalunya per sobre de qualsevol aspiració o protagonisme personal. Moltes gràcies.